El març de l'any passat es va aprovar inicialment el Pla de Protecció del Medi Natural i del Paisatge de l'Alta Garrotxa, que ha de regular l'ordenació i gestió d'aquest espai natural, però fins ara estava encallada la seva aprovació definitiva. Això podria tenir lloc aquest mateix setembre, segons el Consell Comarcal de la Garrotxa, després d'estimar les al·legacions presentades per les administracions i els privats. Comptem que a primers de setembre això s'hauria d'aprovar. S'han contestat les al·legacions i es acaben de contestar ara, i doncs tot això llavors semblaria que hi hauria aprovació a primers de setembre. De cara a l'aprovació definitiva, el Departament de Territori i Sostenibilitat hauria fet retocs del pla presentat inicialment, però ja comptaria amb els informes corresponents per poder tramitar-lo de forma definitiva. Tenim l'informe d'agricultura, que ens feia falta l'informe d'agricultura, tenim l'informe d'urbanisme. Bueno, segueix pel bon camí, jo crec que esperem que... Bueno, també esperem, no sé si hi haurà eleccions o no hi haurà eleccions, que a vegades les coses queden parades, però en principi tot tira endavant tal com estava previst. De totes maneres, l'Associació de Propietaris de l'Alta Garrotxa, que representaria un 40% del territori afectat, assegura que no els han contestat les al·legacions i esperen que el pla no tiri endavant sense comptar amb les seves aportacions, ja que consideren que el document està pensat per convertir l'Alta Garrotxa en un reclam per la gent que ve de fora. El pla de protecció abasta més de 50.000 hectàrees que reparteixen entre 13 municipis.